Bona nit a tots. Estem avui així per fer una xerrada informativa per presentar-vos la restauració que s'ha fet dels llibres del Registre Civil de Sollana. En companyia meua tenim a Carmen Pérez, subdirectora general de Conservació i Restauració, a Marta Sòliva, tècnic de restauració que després escucharà, i a Joan Ferrús, com a president del col·lectiu Ullal, que s'ha volgut sumar a aquesta iniciativa per explicar-nos la importància d'aquests llibres per al patrimoni sollarenc. Com molts si no tots, molts dels que estem ací, sabeu, inclús a banda de ser regidora de Cultura, soc la secretària del Jutjat de Pau. Abans de regidora vaig ser secretària, és el que porta antes de regidora. I quan vaig ser nomenada secretària del Jutjat de Pau de Sollana a l'any 2006, vaig prendre contacte per primera vegada amb el Registre Civil. Al poc de temps em vaig adonar de l'important que és en la història d'un poble, però malauradament molts dels llibres que formen part del Registre Civil del nostre poble estaven molt deteriorats. I va començar a preocupar-me el fet que si desapareixien aquests llibres, desapareixeria una part molt important de la història de Sollana, ja que formen part del nostre patrimoni cultural. Des d'aquell moment em vaig proposar que s'havien de restaurar i digitalitzar. I vaig estar pendent de buscar si hi havia alguna subvenció que ens permetera fer aquest treball, però mai arribava cap subvenció a la qual ens poguérem acollir. L'any 2011, formant part de l'equip de govern del molt il·lustre Ajuntament de Sollana, vaig ser nomenada regidora de Cultura. I vaig pensar, este és el moment de trobar la subvenció per als llibres del Registre Civil. I així, junt a l'alcalde Vicente José Codonyer Senón, començarem a cridar tant a la Conselleria de Cultura com a la Diputació de València, fins que per fi es va aconseguir el compromís de la Diputació i la corresponent subvenció. Amb aquesta subvenció s'han restaurat l'any passat, l'any 2014, un total de 43 llibres, 7 de defuncions, 15 de matrimonis i 21 de naixements. Hem portat ahí fora una mostra que podeu observar el canvi dels que s'han restaurat i dels que no. Aquesta restauració ha sigut molt laboriosa. Ha durat uns 13 mesos, que després ens explicaran en què ha consistit. I ha sigut realitzada per tècnics especialistes de l'Institut Valencià de Conservació i Restauració de Béns Culturals de la Generalitat Valenciana. Aquesta restauració ha tingut un cost de 10.049 euros en 50 cèntims, dels quals han sigut subvencionats 10.000 euros per la Diputació de València. I l'Ajuntament ha tingut que aportar tan sols 49,50 cèntims. A més, per enguany, per al 2015, tenim aprovada una altra subvenció de la Diputació de 6.185 euros, amb els quals anem a restaurar altres 65 llibres. Amb aquesta nova intervenció tindrem restaurats tots els llibres del Registre Civil que estaven més deteriorats. Només ens faltarà poder digitalitzar-los, cosa que pense que també és molt important per al futur. Tot i que he de dir que des de l'any 2013 tenim digitalitzat tant els llibres de naixement, com els de matrimoni, com els de defunció. Jo simplement espero que amb tot aquest treball espero haver contribuït a la conservació del patrimoni cultural de Sollana. I no em queda res més que dir. Li passo la paraula a Carmen Pérez, directora general de Conservació y Restauración. Buenas tardes, muchas gracias por su asistencia y discúlpenos, pero no sabíamos exactamente cómo llegar y nos hemos retrasado un poco. Bien, el Instituto Valenciano de Conservación, Restauración e Investigación de Bienes Culturales estamos dedicados a restaurar todo lo que es el patrimonio mueble de la Comunidad Valenciana. Unas veces trabajamos por cuenta propia y otras veces son instituciones, como en este caso la Diputación Provincial de Valencia, la que costea estos trabajos. La verdad es que ha sido muy interesante porque, como muy bien ha dicho la concejala de Cultura, en estos libros está toda la historia del pueblo, entonces es importantísimo poderlos conservar en las mejores condiciones para que se puedan consultar y demás.
mientras hemos estado realizando la restauración, era bastante frecuente que gente del municipio o tal nos pidiera alguna información que venía en estos libros, porque no es, nosotros estamos acostumbrados a trabajar más con libros, dijéramos, mucho más antiguos, que tienen menos consulta y tal, pero estos son, dijéramos, unos libros vivos que el municipio de Sollana necesita porque es una historia relativamente reciente. Es muy importante conservarlos y para nosotros ha sido una gran satisfacción el poderlos dejar en el estado que hoy se encuentran. Está muy bien esto de que sería muy importante digitalizarlos, porque un libro que ha tenido que pasar por una restauración como esta y demás, pues evidentemente es más frágil, sobre todo son papeles que no son excesivamente buenos, son unos papeles al uso y tal, y entonces hay que tener mucho cuidado a la hora de consultarlos. Lo ideal sería el poderlos digitalizar para que los que tienen que tener acceso a ellos no tuvieran que trabajar con estos libros directamente, pero bueno, por lo menos ya están en un estado perfecto para que se puedan conservar durante otro largo periodo de tiempo. Y bueno, ha sido muy interesante trabajar para el municipio de Sollana y, como siempre, trabajamos con la Diputación. Hoy tendría que haber estado con nosotros Carlota, la diputada, pero resulta que a la misma hora prácticamente se inaugura el Museo de Xàtiva. Entonces había un problema de no poder estar en los dos sitios. Discúlpenla porque tenía intención de venir, pero no ha podido ser porque coincidíamos con esto. Y bueno, pues ahora verán ustedes, es muy importante. Nosotros restauramos con los criterios más actuales. Somos un centro de investigación que aunque relativamente somos en el tiempo jóvenes, hace 10 años que se puso en marcha, hoy es un centro a nivel nacional e internacional de referencia. A nuestro centro vienen becarios de toda Europa para formarse o para hacer las pasantías con nosotros, porque entre nuestra gente están profesionales importantes y que, bueno, pues estamos con las últimas tecnologías. Ha habido una apuesta fuerte, tanto por parte de la Generalitat como por parte de los propios técnicos que formamos el centro. Miren ustedes, somos 37 trabajadores, pero de los 37, 11 somos doctores, 6 están a punto de leer la tesis y entonces esto hace que seamos en este momento uno de los centros más cualificados del país. Y además, pues gracias a las subvenciones y demás, tenemos la tecnología punta más importante de todos los institutos que hay hoy por hoy en nuestro país. Y ha sido muy interesante poder trabajar con ustedes y a partir de ahora las dos restauradoras que, aunque las vean ustedes tan jóvenes, son dos profesionales importantes, pues les van a contar todos los pasos que se han seguido para poder salvar estos libros, que a veces hasta nosotros mismos nos asombran. Y por eso nos pareció muy interesante podérselo contar, que ustedes se den cuenta de ese trabajo silencioso, callado, que llevamos a cabo los restauradores, pero que luego da un resultado realmente importante. Muchas gracias. Gràcies a tots, senyor alcalde, Vicent Codonyel, regidor de Cultura, Laura Fortea, senyora Carmen Pérez, que ha estat així ara ja se l'ha tingut que anar, a les restauradores, als membres de la corporació municipal que heu vingut i als veïns i veïnes de Sollana que heu tingut la voluntat de compartir un moment amb nosaltres. Sí que és veritat que quan parlàrem de fer un acte públic, jo personalment em vaig oferir i dic, mira, si voleu, jo puc estar ahí i dir algunes coses sobre la importància del patrimoni documental, perquè al cap i a la fi
conforme ha dit Carmen, són uns llibres que representen un patrimoni documental i jo el meu Parlament, que en un principi serà una miqueta dens, una miqueta farragós, perquè parla sobre la llei i sobre el que és el patrimoni, després serà un poquetet més serradós i més soltet sobre algunes característiques que estan presents en aquests llibres i que podem extraure d'aquests llibres, conforme ha dit també Carmen. Així que el meu Parlament és, us demano un poquet de paciència, sobretot en els primers moments, és sobre els llibres d'actes del Registre Civil del Jutjat de Pau de Sollana, un patrimoni documental important, digne de conservació i difusió. Bé, si em permeteu, jo també me poso les ulleres perquè la llum així és difícil i tot i que tinc lletra gran del 14, doncs moltes vegades és difícil de llegir en la poqueta llum que tenim. Mireu, el 18 de juny de l'any 1998, es publicava al Diari Oficial de la Generalitat Valenciana la Llei 4/1998 de la Generalitat sobre el patrimoni cultural valencià. En el preàmbul d'aquesta llei dia que el patrimoni cultural valencià és un dels principals senyals d'identitat del poble valencià i el testimoni de la seva contribució a la cultura universal. Els béns que integren aquest patrimoni constituïssin un llegat patrimonial d'inapreciable valor i la conservació i enriquiment d'aquests béns correspon a tots els valencians, especialment a les institucions i als poders públics que els representen. Aquesta llei té com a objecte la protecció, la conservació, la difusió, el foment, la investigació i l'acreixement del patrimoni cultural valencià. Per això mateix, la llei tracta, en primer lloc, de fomentar l'estima general del patrimoni a través de l'educació i la informació, a més de promoure l'interès dels propietaris dels béns en la conservació, restauració, rehabilitació d'aquests a través de mesures concretes. Però quins són aquests béns que integren la llei del patrimoni? El patrimoni cultural valencià, diu la llei, està constituït per béns mobles i immobles de valor històric, artístic, arquitectònic, arqueològic, paleontològic, etnològic, documental, que és el nostre cas, bibliogràfic, científic, tècnic o de qualsevol altra naturalesa existent al territori de la Comunitat Valenciana o que trobant-se fora d'aquest siguin especialment representatius de la història i cultura valenciana. Així que els béns documentals, en aquest cas, tots els volums que integren l'arxiu del Registre Civil, que està ubicat al despatx del Jutjat de Pau de Sollana, són, segons aquesta llei, no solament dignes de ser custodiats i conservats, com s'ha fet fins ara, sinó també diu la llei que han de ser dignes de ser reparats i rehabilitats. I això mateix és el que ha fet el nostre Ajuntament a través d'una subvenció de la Diputació de València, conforme s'ha dit, que ha permès restaurar aquells volums que consideraven més deteriorats i necessitats i d'una urgent intervenció. Una subvenció que, com vindria a dir, ha estat tramitada pel Departament de Cultura i que gràcies a l'interès posat per tot aquest departament municipal en la correcta instrucció de l'expedient ha pogut ser finalment executat. La realització d'un treball que estic fent ja fa temps sobre els noms dels carrers de Sollana i la seva evolució al llarg dels anys em va dur ja fa uns mesos a investigar sobre la documentació existent a l'arxiu del Registre Civil, el qual aprofite per dir-vos que consta de 3 seccions: naixements, patrimonis i defuncions. I de les tres seccions que n'hi ha, la més important és la de naixements. Per què la de naixements? Perquè la inscripció en el naixement, en el registre, és el centre de la vida jurídica d'una persona. Doncs bé, l'actual registre civil a Espanya començà en l'any 1871, a propòsit d'una llei, també de l'any anterior, de 1870, segons la qual s'exigia a tots els municipis que se creara un registre civil on haurien d'inscriure's les dades referents a l'estat civil de tots els espanyols. Naixements, matrimonis i defuncions al marge de les seues creences. És per això que el primer llibre de cada secció, i afortunadament a Sollana ho tenim, comencen a partir de l'1 de gener de 1871, a 144 anys. L'actual arxiu del Registre Civil està format per 38 volums de naixements, 20 volums de matrimonis i 27 volums de defuncions. I tots van des de l'1 de gener de 1871 fins a l'actual 2015.
Els volums més antics estan constituïts a la vegada per diversos llibres, és a dir, parlem de volums perquè són com si foren toms, i dins d'aquests volums n'hi ha llibres. Així, per exemple, en el volum de defuncions, per exemple, el primer, que diu el número 8 en el seu lloc, està formada a la vegada per 6 llibres cosits, i en cada llibre n'hi ha un nombre indeterminat d'actes. Aquests volums, com ja us he dit, es troben en un armari arxivador en el despatx del jutjat de pau, en la planta baixa, de les oficines administratives. Els més antics són manuscrits, es nota, i conforme ha dit Carmen, és com si estigués trobant-te amb la història, perquè alguns són uns papers i penses com fa quasi segle i mig de vida, el secretari en aquell ajuntament t'anava inscrivint els registres de naixements, de funcions, i és com si estigués en contacte amb la història mateixa. Són manuscrits i els altres ja, a partir d'una edat determinada, són ja impresos. Actualment, ho sabem tots, és jutgessa de pau de Sollana, Vicenta Cañada Rubio, i secretària del jutjat, Laura Fortea Sabater, que atenen la petició de consultes, com ha dit també Carmen, 2 dies a la setmana en horari específic, dimarts i divendres. La restauració, ja s'ha dit també així, ha estat realitzada pels tècnics, jo no vaig entrar molt en els aspectes de restauració perquè ells no s'ho explicaran, en tècnics especialistes de l'Institut de Valencià de Conservació i Restauració de Béns Culturals i de la Generalitat Valenciana, sota la direcció tècnica de Gemma Contreras Zamorano. És una institució que està dirigida des del 2005, conforme també ha dit ella, fa 10 anys, per la catedràtica de Belles Arts del Departament de Conservació i Restauració de la Facultat de Belles Arts de la Universitat Politècnica, Carmen Pérez. I també ha dit Laura que ha tingut una durada de quasi 14 mesos i la quantitat que ha pogut subvencionar, 10.049,50, dels quals 10.000 ha pagat la Diputació i dels 49,50 s'ha fet resta càrrec de l'Ajuntament. Bé, sobre el procés d'intervenció també ho tenia escrit algunes coses, però ho deixo per a les tècniques especialistes. Però bé, ja hem parlat de la llei de patrimoni i sí que m'agradaria ara que la mateixa llei diu que cal fomentar l'estima general pel patrimoni cultural a través de l'educació i la informació. Fins i tot diu que entre els seus objectes està la investigació i la difusió. I clar, això és el que estem fent ara, difondre, informant els veïns i veïnes de Sollana, i aquest va ser el motiu de la meva xerrada. La conservació dels documents que integren aquest arxiu, a més de necessària perquè ho mana la llei, és importantíssima. De fet, en els diversos moments que jo m'ha costat al registre per a investigar el treball que estic fent sobre carrers, les visites de veïns i veïnes per sol·licitar informació i dades al registre ha estat una constant. És un goteig de personal que va allà a sol·licitar. Quines coses sol·liciten del registre? Certificats de defuncions, certificats de naixements, de fets de vida i estat, iniciació d'expedients de matrimoni civils, així com també la recollida de documentació civil i penal, etc. Són els temes més habituals i més sol·licitats. Però també aquests llibres, ara alguns d'ells conservats i restaurats, són importantíssims perquè són els documents més antics que disposem actualment a Sollana. I vos diré per què són els més antics. Recordem que les actes dels plens municipals de l'Ajuntament comencen a partir de febrer de 1932, ja que, com sabem, o hauríem de saber, durant la Segona República, la nit del 26 de gener de 1932, ara fa apenas un mes, ha fet 83 anys, es va produir una insurrecció anarquista proclamant-se la Revolució Social a Sollana. Va ser assaltat el nostre Ajuntament i va acabar amb la crema en una foguera a la plaça Major de tota la documentació existent a l'arxiu municipal, perdent-se documentació d'incalculable valor per a la història de Sollana. Se perderen els llibres d'actes municipals, se perderen expedients, les còpies de la Carta Pobla i molta documentació que se va trobar. D'altra banda, tampoc conservem l'arxiu religiós, perquè, malauradament, després d'haver-se iniciat la Guerra Civil espanyola, el 18 de juliol, 4 dies després, el dia 22 de 1936, festivitat de Santa Maria Magdalena, patrona de Sollana, va ser assaltada la parròquia, l'església i la casa d'adia, amb la consegüent desfeta de l'arxiu parroquial, amb tots els pergamins i lligalls, així com els llibres sacramentals,
uns llibres que tenen el nom de Quinque Libri. I és un nom llatí, perquè la paraula Quinque Libri vol dir llibres que fan referència a 5 tipus de llibre. És del baptisme, el de comunions, és de confirmacions, és de matrimonis i és de funcions. És a dir, que allí es registrava tots aquests aspectes sacramentals, com hem dit. Aquests llibres, si s'hagueren conservat, ens hagueren permès conèixer amb major detall el nostre passat, així com l'origen i l'ascendència de les famílies que vivien a Sollana. Una font d'informació immensa, ja que el seu inici data del segle XVI, quan el Concili de Trento va establir de forma obligatòria que els rectors de les esglésies dugueren i conservaren els llibres de registre que calgueren per a la constància de l'exercici del seu ministeri. I ho feren per una funció de controlar la població que era catòlica per diferenciar-la dels protestants que eren luteranistes, els quals ja s'havien estès per molta part d'Europa. I a Espanya, això de registrar els naixements, defuncions, confirmacions d'artistes i tot va ser a partir d'un decret de Felip II del 12 de juliol de 1564. Imagineu, si no els haguem perdut, fins a on podríem estirar tot l'arbre genealògic d'una determinada família o quantes coses podrien oferir-nos si conservaren aquests llibres que en alguns pobles es conserven, en altres no, malauradament. També en la mateixa data, de 1936, es perderen els documents i llibres de l'arxiu municipal que s'havien salvat en 1932 i, a més, tota la interessantíssima informació que podien oferir-nos per conèixer la vida i la història del nostre poble. Altre document antic que afortunadament es conserva a l'arxiu municipal és el Padró d'Habitants de 1930. És el primer que tenim, el primer volum, el qual, segons s'ha sentit, segons m'ha contat, se salva de la foguera perquè no estava en el mateix lloc on estaven els anteriors, perquè heu de saber que el padró va actualitzar-se cada any i es coneix que el deixaven en un altre lloc. I així, afortunadament, el Padró d'Habitants de Sollana comença a tenir documentació a partir del 1930. Així que la referència antiga de Sollana, la referència més antiga que conservem, és la d'estos llibres, de 1871, de fa 144 anys, quasi segle i mig de vida. I què podem trobar en estos llibres vells des del punt de vista de la investigació? Mireu, primer que res, conforme també ha dit Carmen, informació de primera mà sobre els nostres avantpassats, sobre els nostres pares, avis, besavis, rebesavis, quan nasqueren, quan moriren, quan es casaren, fills de tal i qual, nets per línia paterna de tal i qual, per línia materna. En definitiva, documentació de primera mà per configurar el particular arbre genealògic de cada sollaner o sollaner. Però també ens proporcionen altra informació secundària, com per exemple el cas de naixements, on vivia el declarant, com la dona, on havia nascut el xiquet o la xiqueta inscrit, així com també el domicili dels seus ascendents, és a dir, dels pares o dels iaios, o dels testimonis. I així he pogut verificar i contrastar els noms dels carrers de Sollana del darrer quart del segle XIX, és a dir, d'aquella etapa de 1871 i voltants. Noms que alguns ja els sabia per altres fonts, quasi en la seva totalitat. Us vaig a posar alguns exemples per a que veieu. En el llibre número 1 d'inscripcions de naixements de l'any 1871 apareixen els següents carrers de Sollana. Alguns vos sonaran, altres possiblement no. Carrer de Barracán. En aquell moment, calle Barracas, no podem posar Barracán, però el mateix. Carrer Buenavista, ara avinguda de la Ribera Baixa. Calle de Buenos Aires, ara carrer de Dalt. Calle o plaza del Calvario. Calle La Carda, un nom que es manté després de segle i mig de vida. Calle Caballeros, Cavallers en valencià, ara Mingarro. Calle del Convento, avinguda del Doctor López Ibor. En este que és l'avinguda del Doctor López Ibor, ara és una gran avinguda, però en aquell moment diferenciaven la calle del Convento, la que estava pròxima al convent, i la calle València, carrer València, que era el que estava més pròxim a la plaça. Perquè heu de saber que en aquella època, en aquell darrer quart del segle de vida, el Raval de Sollana era una zona apartada de Sollana. I per haver d'anar al Raval de Sollana, que ara tot és un mateix part del poble, havies de passar per horts i solars, perquè allò estava apartat. I al voltant d'aquell Raval, al voltant del convent de mercedaris, se posaven cases, se posa gent a viure.
les carceraris ja no estaven, òbviament abandonaren el convent el 1835. Bé, més carrers. Calle de la Enseñanza, ara del doctor Vera Verdú. Jo pregunto, Calle de la Enseñanza, no se referiria en principi a les escoles antigues, perquè si les escoles eren de 1903, no sé a quina ensenyança se referia. També és veritat que en molts pobles també es diuen Calle de la Enseñanza. Potser, pues, no sé, se va decidir que se posara aquest nom, perquè en aquells moments, en 1871, se donava classe en el convent. El convent l'habilitaren per a, quan abandonaren els monjos el convent, per a ser quartel de la Guàrdia Civil, hi ha unes dependències, per a ser escola. Allí se donaven classes, perquè antigament se donaven classes particulars. Les primeres classes se donaven al carrer Sant Josep, del mestre Alejandro Añó Fortea, tenim així descendents, que passava Alejandro Añó Mañó, i així tota una saga d'Añós que n'hi així. Però bé, vull dir que... I després, fins i tot, també hi havia vivendes. En aquell convent també hi havia persones que ara ho comentaré. Altres carrers, per exemple, curiosos, el carrer del Forn. El carrer del Forn de Jaume, del Forn de la Pastissera, en 1871 ja n'hi havia un forn allí. Per circumstàncies, aquell forn, que després ha passat en diverses generacions als pastissers, que són els últims que coneguem, ara justament també hi ha el mateix forn, el Forn de Jaume, en el mateix cantó. Carrer de l'Hort, en castellà, carrer de Calle del Huerto, ara se diu Dija. I Calle de l'Hort perquè té també una explicació. Estava la torre musulmana, que va ser enderrocada en 1909, i al seu voltant, al voltant de la torre n'hi havia un hort, que era l'Albacara. I clar, els sollaners d'aquell moment, si n'hi havia un hort, era el carrer de l'Hort, en el centre de Sollana. Carrer de l'Horta, hi havia un carrer de l'Hort i n'hi havia un carrer de l'Horta. Actualment, carrer dels Fantasmes. Penso que serem l'únic poble, no sé si d'Espanya, que tenim un carrer destinat als fantasmes. I ja us contaré de què tenia ganes algú la història dels fantasmes. Carrer de Petxí, ara carrer del doctor Ridaura. Carrer de Petxí. Jo he pegat moltes voltes de dir els noms signifiquen alguna cosa i fins que he averiguat que el nom de Petxí era la partida el terme està format per partides, olivarons, Maquial, Alfàssar. N'hi ha alguns que sí que tenim constància. Olivarons n'hi havia oliveres, Alfàssar era d'alfals, però Maquial, ja sabeu què significa aquesta paraula, doncs el mateix de Petxí. I aquest llibre, el carrer de Petxí, és una partida que arribava fins i tot al carrer d'actualment Blasco Ibáñez, Santiago Vidal, tota la zona, i va prendre el nom d'aquest carrer. Doncs ja està, ja apareix allí com a carrer de Petxí. Carrer Sant Josep, encara continua un dia. Carrer de Sueca, ja seria fa 150 anys o 144. Carrer de València, ja us ho he comentat, ara López Igor. Plaça de Vasco, que després se va posar de Fermí Gonzalo Morón. O Plaça Major, ja seria en aquell moment, i també heu de saber que els noms han anat sofrint diversos canvis segons les etapes. Per exemple, la plaça Major, que seria Plaza Mayor, després passar a Marquès d'Estella, que era el dictador Primo de Rivera, després passar, òbviament, a Plaza de la República, després passar també a Plaza de José Antonio, i finalment ha tornat als orígens Plaça Major. Doncs així n'han passat en molts noms. Però també hi ha alguns carrers que de moment, avui a data, encara no he situat, com el carrer de la Figuera. Dic, caramba, el carrer de la Figuera m'apareix diverses vegades i dic, però quin carrer és això? Vol dir que sí que estava, avui té un altre nom, però que ja figurava. I de moment el que estic fent és anotant totes les persones que nasqueren, faltaven, a veure si per casualitat alguna persona major pot identificar i dir, home, si vivia en aquest carrer. Toca, ja sabem quin carrer és. De moment no sé quin és carrer la Figuera. Òbviament tots apareix transcrits en castellà. Calle Barracas, Caballeros, Huerto, Huerta, Calvario, però mireu com alguns han mantingut la seva denominació 144 anys després. Barracán, Calvari, Carda, Forn, de Sant Josep, etc. Altres detalls menors, però també curiosíssim, són els noms dels inscrits, o dels declarants o de les seues dones. La primera xiqueta inscrita, per tot allò que deia també Carmen, de curiositats que ens poden oferir, era Ramona Aparici Martínez, que va néixer el 2 de gener. Dius, caram, Ramona, habitualment jo estic en classe, soc docent, ho sabeu, doncs poquetes xiques veig jo que es posen de nom Ramona, però en aquell cas podria ser habitual. Però en altres diu que la xiqueta era filla de Mariana Vila. Mariana també pot ser habitual, però més habitual són Maria o Marina, però Mariana. O una altra escrita, filla de Magdalena,
fixeu-vos, amb el nom de la nostra patrona. No n'hi ha moltes xiquetes amb el nom de la nostra patrona, però si aneu a Sueca, de Sales i això n'hi ha un fum de la Mare de Déu de Sales. Una altra figura com Amparados, així, tal com ho he escrit, no Desamparados ni Amparados, Amparados Llorenç Ramírez, que desgraciadament va faltar als mesos de néixer. Per cert, una germana d'un avantpassat meu, que vivia en Concepción Llorenç Ramírez, que era la meva besàvia. O una xiqueta que se va inscriure com Maria Dolores Sebastiana, Carbonell i Ribes. I la pregunta, no sé si algú endevinarà, per què li posaren el nom de Sebastiana? Perquè va néixer per Sant Sebastià, que era l'antic patró de Sollana, el 20 de gener, i van tindre la deferència de posar-li-ho. Heu de saber que Sant Sebastià és l'antic patró i tenim dos testimonis. Un és la imatge que està en el carrer de Sueca, quan entres a l'església, en la porta, a dalt de la porta, n'hi ha un Sant Sebastià, però és recent. Aquesta escultura la va manar Juan Moleres, el nostre cronista, en record d'això, que recordem que el nostre patró era Sant Sebastià, perquè allà hi havia una escultura dels Sants de la Pedra. I altre testimoni de que el nostre patró Sant Sebastià és una de les campanes. La primera campana, la més grossa, que dona a la plaça, se diu Santa Maria Magdalena, i la que dona al carrer de Sueca se diu Sant Sebastià. Però fixeu-vos també el nom, Vicenta Blaya de Santa Teresa i Baixauli. Vicenta Blaya, és fàcil d'endevinar que va néixer el 3 de febrer, dia de Sant Blai. O Dorotea Plácida Diego González, que pareix que siguin noms d'allà de sèries, que va néixer el 7 de febrer. O una mare també anomenada Sebastiana. Però la majoria són noms de dones, això no vol dir que també hi haguin alguns noms curiosos, com Carmelo, Nemesio, Romano, i així moltíssims més, encara que els noms més curiosos, poc habituals en la nostra època, pertanyen a noms de dones. Un altre detall que també m'ha cridat l'atenció és la mobilitat dels domiciliats a Sollana per aquells anys. Vull dir que molts eren naturals de Sollana, però altres, els declarants o les dones o els ascendents, eren de pobles molt variats. Bellreguard, la Vall de Tavernes, Benifaió d'Espioca, Albal, Alfafar, Cotes de Xàtiva, Sillent, Càrcer, Beneixida, Massamagrell, Almoines, Paterna, etc. El que em fa pensar que molta gent d'aquestes poblacions s'havia desplaçat a la nostra per buscar feina i unes millors condicions de vida i de treball. Un altre tema que també em resulta curiós és el lloc on ha nascut la criatura, el lloc on ha nascut. Avui diuen, tots anem a l'hospital, abans de l'hospital eren en les cases, era una cosa més... però les cases en el casc urbà. Però en aquell moment era també freqüent que el terme de Sollana estava ple de casetes de la Marxal, les casetes estaven habitades i en el terme també hi havia barraques. Així un xiquet, Juan Miguel Zanón López, va néixer en la casa del Pontazgo, valencialitzat, nosaltres, els sollaners, pel poble com el Pontazo. I ara us expliqué dues cosetes. I d'ahir, per extensió, la sèquia del Pontazgo. I el Pontazgo era una casa que, no sé si s'heu adonat, on està el Popudent, allí hi ha uns bancs, que estaven abans en el Calvari, hi ha uns arbres, hi ha unes faroles, però avui també hi ha dos pilars. I aquests dos pilars estaven a l'entrada del poble, allà davant del Pontazgo, i tenien una cadena, algun d'ells encara té una anella. Se posava una cadena i qui havia d'entrar, carros que tenien de blat o carros que tenien de passar pel poble, havien de pagar un peatge, que avui se paga en les autopistes. I aquesta casa, i aquell peatge, seria del Pontazgo. Clar, els nostres antepassats, això de Pontazgo sonava un poquet difícil, Pontazgo, Pontazgo i Pontazgo, Pontazgo. La sèquia del Pontazgo, quan el nom és la sèquia del Regall. Bé, altres diuen que va néixer en la casa de camp de Lluís Blat, en la barraca del Turissà al Romaní, o en la barraca del Blaver. Curiosament, alguns també afirmen viure en l'edifici convento que fue de Mercedarios, enderrocat en 1959, on està ubicat ara al centre d'higiene. És a dir, que abans la gent també vivia en l'antic convent. Pel que fa als treballs, la majoria dels declarants, la majoria eren jornalers i llauradors. I pel que fa a la dona, aquell clàssic afegitó sexista que s'utilitzava freqüentment, i ho diu, que es hija del declarante y de su mujer, dedicada a las ocupaciones propias de su sexo. Caram, hoy en día esta frase sería ofensiva, i tant, és impronunciable i no correctament. Però en aquell moment les fórmules lingüístiques diu dedicades a les ocupaciones propias de su sexo.
Finalment, altre detall curiós és que un dels dos testimonis, els testics que verifiquen la inscripció, recauen els aguacirs del poble. Els testimonis, els testics, doncs mira, l'aguacil. Un era José Gómez Catalina, natural de Sollana, que vivia al carrer de l'Ensenyança, i l'altre era un senyor de Benifaió d'Espioca, Francisco Mompó, de professió obrer. El jutge municipal en aquells anys era Vicente Vila Chiribell, estic parlant de fa 144 anys, i del secretari Vicente Gall Salelles. El cognom també avui cridaria molt l'atenció. Com veieu, aquests documents donen per a molts estudis i investigacions, i això que només els he parlat del primer any de registres de naixements. I espero que tots aquests estudis, dels quals avui només he fet un tast, puguen veure algun dia la llum i arribar a tots vostès. Així que pense que el treball de restauració fet pels tècnics, per les restauradores de l'Institut Valencià de Conservació i Restauració de Béns Culturals de la Generalitat a instàncies de l'Ajuntament de Sollana, pense que ha estat un gran encert i anime a la Corporació Municipal, a la present i a les que vinguin, a continuar treballant pel nostre patrimoni. Perquè heu de saber que els sollaners tenim un gran patrimoni cultural, artístic, històric, etnològic, natural i documentat, el qual, tot en el seu conjunt, representa el senyal d'identitat del nostre poble, un llegat d'inapreciable valor heretat per nostres avantpassats i que a nosaltres, com a valencians, i especialment a les nostres institucions, ens cal, com dèiem al principi, no solament conservar i enriquir, sinó també, i molt especialment, divulgar i difondre, perquè, com tots sabem, o hauríem de saber, allò que coneixem ho estimem i apreciem molt més que allò que desconeixem. I això és. Gràcies, moltes gràcies. Donem la paraula a Marta Soliva, tècnic de restauració, i a Cristina. Ells ens explicaran i ens passaran ahí unes imatges de lo que han fet, lo que ha sigut el seu treball. Pues buenas tardes, Marta y yo te vamos a contar un poco cómo ha sido el proceso de restauración de estos libros. ¿Se oye bien? Sí. ¿No? Bueno. ¿Ahora se oye bien? Vale. Pues os vamos a contar cómo ha sido el proceso de restauración de estos libros que presentaban sobre todo un gran deterioro en la encuadernación debido a la frecuente manipulación que han sufrido y por las labores de su uso estos libros. Como pueden ver, las tapas estaban muy deterioradas, algunas estaban desprendidas del cuerpo del libro, otras estaban reparadas solventando un desprendimiento con métodos de la época que, bueno, pues aunque servían para devolver, digamos, la función de la encuadernación desprendida, pues no eran los métodos más apropiados, a diferencia de cómo se puede hacer hoy día. Estaban los lomos sobre todo muy deteriorados, la piel estaba desgastada, los lomos de tela también estaban rasgados, la tela estaba rota. Y bueno, pues prácticamente todos presentaban un deterioro bastante importante y acusado en las tapas, como pueden ver. La tapa de un libro, antes de seguir pasando, me gustaría incidir en que la encuadernación de un libro es la protección de ese libro. Por lo tanto, si la encuadernación está deteriorada o falta, pues el libro es mucho más vulnerable al deterioro durante la manipulación. Por lo tanto, es muy importante restaurar estas encuadernaciones devolviéndoles no solo la estética, ¿vale? Ya hablamos aquí de una mayor importancia de la funcionalidad que presenta esa estructura. El cuerpo del libro también presentaba deterioro, en especial debido a su manipulación, presentaba manchas de naturaleza grasa en los bordes por pasar las hojas. También presentaba algunos folios sueltos que si no se arreglan, pues hay riesgo siempre de que se extravíen o de que se pierdan.
También tenía microorganismos en algunas zonas, sobre todo por el centro de los cuadernillos, con lo cual tuvimos que aspirar las esporas para evitar que estos microorganismos se propaguen y infecten el resto del libro o incluso a otros libros. Y bueno, algunas manchas pues, de otra naturaleza. Ahora mi compañera Marta os va a explicar un poco cómo fue ya el proceso de restauración de las encuadernaciones, que como ya he dicho es lo que más deterioro presentaba en estos libros. Bueno, així hem fet una neteja en sec, com podeu veure mitjançant gomes de borrar i bisturí per a poder llevar les direccions o les coses que tenien els documents. Això, com ha comentat la meva companya Cristina, mitjançant l'aspirador i una broxa m'està fent eliminació de microorganismes. Així també, que ha comentat Adella, els fulls, per exemple, que estaven sols, per a que no es pergueren, doncs els adheríem mitjançant uns adhesius. Així podem veure també que en alguns documents, tant com en l'enquadernació com en el cos de llibre, presentaven celos. Aleshores també vam estar llevant-los. I així es pot veure, a no sé si es veu massa bé, aquesta fotografia d'un injerto de la laguna, és a dir, on està la mà, si podeu veure un paper blanc. Això és un paper japonès, però com nosaltres l'empleem per a la restauració, que és allà on té el faltant, és a dir, ahir tu mors la fulla i molts altres. Ara anem a centrar-nos en l'enquadernació. Així podem veure, és una carpeta, com molt bé han dit abans, que dins d'aquesta carpeta inclòs diferents llibres. Podem veure en els 4 cartons, per exemple, les carpetes per a que succeeixi que els llibres necessiten unes cintes. A aquest moment s'han perdudes. Després, aleshores, també podem veure les tapes, el que són els papers, que també no estan, s'han perdut. Aleshores, la funció del cartó es queda a l'aire i aleshores és molt més vulnerable. En quant al llum, podem veure aquesta diferència de color és degut a que, clar, el llibre quan està tancat, els laterals estan protegits, no es pega la llum. I en el llum es pega la llum, aleshores sempre deteriora molt més la llum. Així podem veure la part de dins, també, igual que la part de fora està totalment desgastada, no presenta, el paper també no presenta pràcticament res. Així podem veure un exemple d'un llom que podem veure que s'ha perdut el llom. Aleshores també nosaltres el que hem fet ha sigut substituir aquest llom per un altre. Si podeu veure... Disculpeu, és que com d'altres estan passant tot un poc. Bueno, així ponen el segle com un marque per a que la vista vegi exactament on s'havia perdut. En la segona diapositiva també ens hem centrat en els llums. Podem veure que el llum està format per una intervenció anterior que està en celo, no és de tela ni de pell com els altres. A continuació us veu una foto més detalladament per a que podeu veure el celo que presentava. Així tenim més exemples d'enquadernacions on podem veure que el llom està totalment desprengut, té moltes faltants i els lloms i el llibre està totalment deformat. Així podem veure també l'enquadernació d'un llibre, és a dir, així està l'enquadernació del cos del llibre estava totalment sol. O sigui, com molt bé dir la meva companya, el llibre pot sofrir molt més perquè no té la protecció. I així es pot veure, nosaltres també hem fet reforç d'aixòs lloms per a que pugui tindre l'enquadernació en el cos del llibre pugui ser tot un, per a que es pugui manipular perfectament i que no estigui sol. Així podem veure també molt bé el llom, que el llom també és normal quan el llibre està recte, cosa en la base, això també fa que es desgaste molt més. Així tenim els llibres normals quan els obrim tenen el paper de guarda. Així es pot veure que pràcticament la guarda no existeix i no té aquesta funció. Aleshores, la primera fulla també es desgasta molt més i és més fàcil que es trenqui. Així podem veure les restauracions. Aquesta és una dels llibres que us he ensenyat abans, on el llom, si veieu, està substituït completament. I el que hem fet nosaltres ha sigut, com era de tela i era de negre, hem fet el mateix, hem fet en tela i negre per a que l'original sempre quede. A continuació podem veure, este és el mateix que hem ensenyat abans en celo, que també vam veure que tenia una mostra que era de tela i hem fet exactament igual, vam retirar el celo i vam ficar la tela. Així podem veure la cosa blanca que veieu és el paper japonès. En això hem estat nosaltres consolidant i hem estat donant-li cos i forma al llom. La fotografia que hem vist abans que estava el llom que estava completament en la ceja va ser totalment trencat, mitjançant el paper japonès
mitjançant el fet japonès, nosaltres l'utilitzem per a poder fer-ho millor. Així tenim un altre exemple i a continuació nosaltres el que hem fet, una vegada ja hem fet consolidat i hem utilitzat este paper japonès, el que hem fet ha sigut una reintegració cromàtica. La reintegració cromàtica, en el llum aquest cas, vam fer primer en aquarela i després per a protegir aquest llum li vam ficar cera microcristal·lina per a quan el manipulen i l'agafen que no desprega. Així podem veure també, això és un cantó d'un llibre que han fet en molts d'ells, tots els perímetres com estaven bufats i estaven, ens hem ficat un perímetre de paper japonès per a protegir. Així és un exemple, així al principi veiem que és un faltant, li falta un tros de la tapa. A continuació nosaltres hem utilitzat uns papers especials llibres d'àcid per a recompondre aquest faltant i finalment podeu veure allà baix com s'ha quedat la reintegració cromàtica. Bé, així, pràcticament a les fotografies que hem vist abans heu vist que pràcticament el paper no li quedava absolutament res. Aleshores nosaltres el que hem fet, primer hem protegit el cartó i li hem donat la consistència mitjançant paper japonès. Després d'això hem fet una reintegració cromàtica, una tinta plana a tot ell. I després, per a intentar simular el mateix efecte que té el mateix llibre, hem utilitzat mitjançant unes esponges per a poder fer-li l'acabat, per a que tingui un acabat similar i que no cante massa. Després també, així és una altra tècnica, clar, de fer els llibres, hi ha llibres que tenien el paper com si fos despejat i hi ha altres llibres que tenien com si fos una tinta plana. Aleshores, en cada una d'ells hem utilitzat una tècnica diferent. Així podem veure també com estem ficant una guarda per a protegir el document, que és el qual s'havia perdut. Així podem veure el resultat final de la guarda. Per a que es pugui conservar bé també la reintegració cromàtica hem protegit mitjançant una resina acrílica, perquè quan la manipuleu que també no se'n vagi aquesta reintegració. Així podem veure com està per la part de dins, també ho hem fet un nou. Així podem veure, hem fet un exemple de l'estat final, és a dir, així tenim un llibre de naixement, l'estat inicial, conforme ens va vindre, i ahí tenim l'estat final de la carpeta, que podeu veure que es veu prou bé. En el següent tenim un llibre de funcions que està completat en la carpeta, com molt bé han dit abans, en 3 llibres dins, i a continuació podem veure el resultat final. Aquest llibre de naixement el mateix, així tenim el llibre conforme va arribar, i a continuació tenim el llibre conforme el vam deixar. Així el mateix, aquest llibre de matrimonis, l'estat inicial i l'estat final. Aquest exactament el mateix, llibre de funcions. El mateix. Que podeu veure que la diferència es veu prou bé, és a dir, en els llibres que estan molt mal, aquest el mateix. I finalment, per a que es puguen conservar millor aquests llibres, us hem fet unes caixes de conservació a cada un d'ells. I ja està. Moltíssimes gràcies. Espero que us hagi agradat i ja està.